tot el que va ser el primer terç del segle XX, des de l'inici de la societat catalana el 1906 fins a la proclamació de la República, grans homes i grans dones que provenien d'aquestes comarques van ser els que van marcar la història del nostre país. Econòmics, sense suport institucional, sense que hi hagués cap mena de caliu real per part de les institucions dels partits, amb excepcions, evidentment, amb excepcions. Però, bàsicament, amb una sabata i una sabata. I tot això perquè quina era la política, quin era el centre de la política catalana fins el mes de juny? L'Estatut, primer fer-lo, l'Estatut, després desenvolupar-lo. Ha liquidat l'autogovern de Catalunya, ha liquidat l'autonomia i ens ha ensenyat el camí, ens ha ensenyat el millor camí per avançar i progressar, que és que Catalunya sigui un estat d'Europa. Tal com s'explica la veritat. La veritat, afortunadament, no té remei. I en aquest sentit, doncs us he de dir que si fóssim independents, que tenim tot el dret com a nació, tenim el dret a ser una nació on imperi la felicitat. El dret a la felicitat el té també Catalunya. I la felicitat en termes de drets col·lectius és la plenitud nacional. I la plenitud nacional s'aconsegueix existint dins de la comunitat internacional. I l'única manera d'existir en aquesta comunitat i de tenir poder i de poder decidir sobre els teus recursos i de poder construir aquest futur del que us parlava és tenir un estat, és ser un estat.